A tu m'adreço de vegades, o potser sovint, massa sovint, per comprovar si existeixo. Si no m'ha engolit forat endins la por, la basarda, la pura absència d'un fantasma, d'un monstre. Com un grec qualsevol del segle V abans de Crist a l'oracle, t'invoco i verifico com menteixes, com em comptes les incipients arrugues, les marques, les imperfeccions, com em tornes una imatge, sovint, potser massa sovint, desolada i minúscula, petita com una formiga o com les micropartícules que formen un gra de sorra. Altiu, creus reflectir la veritat, esmolada com un ganivet, i cruel, me l'escups a la cara per esmicolar-me els somnis. Ja ho sé, no cal que m'ho recordis, que no sóc com m'imaginava quan apedaçava quimeres, quan aspirava a metes més nobles que la poesia, quan construïa edificis més alts que l'Empire State Building, quan abraçava novel·les més llargues que la Magdalena de Proust. El delit d'acaronar la soledat i fondre-m'hi. No em diguis com sóc quan em mires, ja ho sé que no ens corresponem, que entre tu i jo un abisme insalvable posa sobre la taula, sobre els mobles de la casa, sobre els cobrellits, la fantasia ingènua, narcòtica, letàrgica, patètica, estrafeta. Qui ets tu, traster inert, que pretens projectar coses vives per donar-ne l'últim veredicte i despullar-me l'ànima? Et nego. Com es neguen les coses més òbvies, les cassoles, les culleres, els quadres, els cendrers curulls de borilles, les tauletes de nit plenes de vidres, l'ordinador que no funciona, els papers desendreçats, els cables, fins i tot els espills. Sota la superfície, entre les línies, la realitat s'escola per les escletxes. Quan t'estavello contra les rajoles de mosaic hidràulic i dempeus sobre la trencadissa, continuo vestint-me en somnis just quan t'acabo d'escriure.